de xipejar. Oh, el Tatsumaki de Jesucrist. Molt bona. Molt bona. Oh! Hola! Ja sabeu que de tant en tant m'agrada portar el Super Street Fighter 2 6 al canal i avui tenia l'excusa perfecta i és que s'ha celebrat el CEO 2024. Xica, hola! Benvinguts al moviment ondulatori, el meu nick és Pluquen. Les finals del CEO 2024 del Super Street Fighter 2 6. És que ha anat de lo millor, sí, està el que supongo i està el Matsuken. Que el Matsuken és el que porta el Ken en color blau, que és el que porto jo, i jo li copio moltes de les tècniques, bueno, les que em surten, d'acord? Així que espero que us agradi. Moltes gràcies a les nenes que es deixen els sobrets en aquest canal. Espero que us agradi fortíssim el vídeo. Comencem. El Kusumondo és el de l'esquerra. El de l'esquerra. Si no és el millor, és dels millors on d'estar. Veieu com està tot centradet? Està bé, eh? Una miqueta centradet, però està guapo. Mireu la pillada de l'onda. És que no el pots tindre a sobre, eh? Aquest ninot. Mare meva. I no li han entrat les manetes perquè el DJ deu flotar una miqueta més, però aquelles manetes anaven per pressionar, eh? Mireu les barres de súper com s'omplen, eh? Mireu com omplen les barres de súper els japonesos, és increïble. Com aquí no és una Combat Mechanics, el que les pots carregar a bases especials, la penya fa... té rutes per carregar-les. Molt bona. És que és la clàssica. És la clàssica. I ara, doncs, la tècnica de començar caminant, eh? Que clàssica. Està mort. Mare meva, quant ha durat la round? 96, 86 segons i la partida comença al 99? 14 segons ha durat. La veritat és que impressiona, eh? Jo vaig jugar contra ell al Flying Barcelona Tournament. Impressiona fortíssim. Sí que és veritat que no l'has de deixar entrar. O sigui, ell està molt... com es diu? Molt còmode a les distàncies curtes, no l'has de deixar entrar. Quan et faci el headbutt o el dosukoi per això, has de castigar-li amb un shorty o alguna cosa així. No pot estar tan a sobre teu perquè té moltíssimes coses al ninot. Aquí ja està, a la cantonada. La cantonada d'aquest joc castiga moltíssim, però moltíssim. Tens que sortir amb reversal i aquí el reversal és a frame. O sigui, has de clavar-lo. Sempre que veieu reversal en wake-up aquí, és que l'execució ha sigut bona i ha sigut fet en el frame que tocava fer-lo. Vale, ja està, és que ja està a sobre. A no ser que ara li surti i l'ha intentat. Segurament aquella patada ha entrat perquè ha intentat aixecar-se amb alguna cosa. És que és així, és així. Mola molt perquè en aquest joc ja s'han deixat de parides, la penya. S'ha deixat de parides i aquí sí que s'agafen el seu color. O sigui, si jo agafo l'onda en aquest color és per vida per vida. I això és una cosa que m'agrada molt del... Jo què sé, el Vince té el seu color, el Mercadet té el seu color, tots, el Yogaboy té el seu color, el Ricky té el seu color, jo tinc el meu color... No sé, m'agrada molt, m'agrada molt. Perquè al final el color també... Per què el color, Albert? Per què és important el color? Perquè en una pantalla dius, hòstia, és un bloquent, no? Hi ha bloquent. I, hòstia, doncs està jugant, no? O jo què sé, per el teu color sé que està jugant allà. Sé que està jugant a la gran pantalla i puc anar. I potser el nom no el veig tant perquè estic més lluny. És important i mola molt. Ja està, eh? Ha guanyat. Salutació. Hòstia, un moment. Vale, no, no, no. El rellotge, el rellotge. Perquè el Flying Barcelona Tournament ens van regalar això. Veieu? No s'enfoca, però fica Bluken, no? Mola un montón, tio. Doncs pensava que el portava. Pensava que el portava. I jo, ui, lo que em porti el regal del Flying Barcelona Tournament, tio, em pego un tiro. Però no. No, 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 no. Aquest aquí és el mestre del Ken del 2-6. Porta el Ken amb el meu color, li copio les cosetes, les que em surten. Anem amb ell a mort. Aquí es va amb ell a mort. He de veure el top 8 del Tekken. Jo em vaig tragar el top 8 de la final del Guilty Gear. I la final del Guilty Gear és brutal. Però bueno, comença el meu pare amb el color. Kancho suposo que deu ser el seu arcade, l'arcade del seu regne, suposo. I aquest combat és una cosa intensa. Mireu la barra de súper que ja la té carregada. El Ken en aquesta versió, el Grappler.
i ha anat a fer l'altra pillada, eh? És la del Bluken, aquesta. Bueno, no l'ha tirat al terra, el Bison, el Vega, el Dictator, aquesta versió no té reversals, o sigui, no pot aixecar-se amb res. Per tant, mireu el reversal, eh? A mi no em surten. Està executat i està executat en el frame que toca. Mireu les... Com es deia aquest Tatsu? El Tatsu helicòpter aquest que té? El Funky Tatsu? A la cantonada està fotudíssim. L'ha deixat una... Ui, la reacció de Jesucrist! Ha anat a per la pillada, però l'altre està molt atent i crec que la pillada del Bison és una miqueta més... La hitbox és una miqueta més gran. Sí, sí, no, és un heroi perquè porta el... És directament el que jugo jo. Per tant, va ser insta-follow al Twitter quan el vaig conèixer. Això és mitja vida garantitzada. Estava lluny per aixecar-te amb Shoryu. Està a punt de l'estun el Ken, sembla que no, però si... Ui, bon teig. No, no, jo jugo amb el bo, amb el nou. Que no és bo. Que és d'herois. Aixeca't amb super... Ah, no. Una cosa que té el New Ken és que no es pot aixecar amb super. Perquè està bugejat. Quan t'aixeca... És més, pots arribar a patar el joc si t'aixeques amb super. Surt reversal amb propietats de Hadouken i tira un Hadouken. I aquest Hadouken pot passar coses, de que atreveixi el ninot... O si t'aixeques amb Tatsu, el Tatsu el fa sobre seu. És increïble. El Dashline de la comunitat ho fa sempre. El Tatsumaki aquest. I m'ho va ensenyar ell, precisament. I sí, sí, està trencat, literalment, per mala manera. I això, toma grab! Ho està buscant des del començament, ho està buscant. Aquest grab, i no fa el knee loop perquè no li està deixant. El knee loop són les patadetes aquestes que fa pum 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 i després pot fer el loop després. Molt bona, això és mort. Molt bé, el rendacancel aquest que es diu, està molt guai. El joc abans estava bé, la sortida. Mira, li ha fotut dos patades i un quartet de la vida, eh? Ui, vale. Que raro, però vale. Està bé. No sé si aquell Tatsumaki era una altra cosa i l'altre l'ha respectat massa. O després del Tatsumaki es pot cancel·lar molt fora el super i l'ha respectat. Això no ho tinc tan controlat. Winner final, eh? El meu home, el Matsuken. Molt bé. L'Sni, una colat... Oh, calculat aquest cross-up. Vale. 1-1, es pot. Aquí fa un bullem molt fort. Hadouken. Si xipeja guanyes. O sigui, si te l'almenges... Oh, com estava aquest xorriu que li torni. Molt bé. Mireu com aixeca el de la dreta. I ha anat una... Aquell gran no l'ha de fer més. No l'ha de fer més. Molt bé. Es guanya amb xip en aquest joc. És la pillada estacàstica aquestes que es diuen. I el guai del Ken d'aquesta versió és que el Shoryu dèbil té un recovery molt petit. Per tant, pots... El sol va aixecar bastant en raw, o sigui, en random. A més que carrega la barra superràpida, o sigui, si tens una miqueta de distància, la carrega fortíssima. Fortíssimament ràpida. I clar, l'altre, quan el Matsuken, quan vegi un knockdown, ara li toca endivinar. Endivinant malament, ja està. Vale, ara abusarà, ara li pot saltar la cara perquè no té reversa, el recordem. Un altre cop, mireu com aixeca el salari mal al mando. Hòstia, doncs va molt bé, eh? Hadouken. Molt bona. Molt bona. Ha decidit anar per davant i el Shoryu Devil és Jesucrist en aquest joc.
del Ken. Això és molt bo. I el de l'Olken és millor, eh? Un antiaeri que, després de dir que estava molt bé, un antiaeri que no funciona. Vale. Superatent. Mitja vida. El cross-up, mola meva. Està mort. Ui, bo. Mola, que amb aquesta. Estava fort aquí, estava fort en el 4 i està fort en el 6. El Murasaki, hòstia, no em sona. El Kusumondo sí. I un riu que se'l van portar també, molt fort. No, era un Gail el que jo vaig veure. No. Oh! Quin enganyifa de ninot! La parabòlic Tatsu, eh? La patadeta aquesta, la patadeta aquesta, com està la patadeta aquesta, mare de Déu. Mitja pantalla de patada. Hòstia, i aquest joc també té una cosa. Com són antics, el joc es mou més fàcil, més ràpid o més lent depenent la pantalla que estiguis. O sigui, no va sempre a la mateixa velocitat. Ah, l'ha estafat. L'ha estafat. És rapidíssim el joc. El Kusumondo sempre fa això, sempre assentiua, sempre. Sí, sí, sí. No, Climax, no. Mola meva. Mira, porta el color del Pof. Del Pau del Faikade. Mola meva. Li he explicat un parell de coses, rotllo. No em deixis apropar-te. Si fan el canvi d'escena una miqueta després, es perd la primera partida, mare meva. Vale, el Chispes Loop. Oh, no l'ha fet, eh? Molt bé. El Bok... Ui, vaya super! El super de l'Onda falla moltes vegades. Falla moltíssimes vegades. I això pot fer el cross i després pot fer un atac a baix i pillar-lo un altre cop. O sigui, el boxer en aquest joc també fa la del Ken i és grappler. A part de tindre trucs, també. Oh! Ben parada, eh? Aquests cops aeris perquè no se tirin a la cara a l'Onda, de vegades funcionen. L'has de tirar. Mira, sóc jo amb 40 anys jugant a aquest joc. Quan m'oblidi de fer vídeos i em dediqui només al Street Fighter 2X. Que 40 anys venen ja, eh? O sigui, no estem tan lluny com fa altres 5 anys. Oh! No, si és que... Oh, ha guanyat. Jab to go ahead and stop the rush upper. Okay, rush punch closing up the gap. Això està curiós, sí. Ui, no li ha agradat, eh? No li ha agradat. Li ha donat el headbutt i s'ha vist aquí una actitud una miqueta no alegre. Oh! S'ha aixecat amb grab. Està bé. S'ha aixecat amb grab. A l'Ocho, tio. No treu mal aquesta merda, eh? I els pot guardar. O sigui, pot fer-ho durant l'aire i després aixecar el botó i fer-lo. Hòstia, aquests pinyos a l'aire li estan donant la vida, eh? Li estan donant la vida. Ui, ha fet el dèbil per a veure si podia colar el súper, eh? Després, perquè l'altre pretén un botó, a base és que per la distància està molt bé. Ara ningú dels dos volia barallar, eh? Els dos apretant
Copets a l'aire perquè guanyen. Però hi ha un que guanya més. Molt bé, molt bé. I està, ja està. I no ven. I no ven aquest súper. M'acabo la puta. L'únic que pot fer amb el Ken allà és, a la meitat, pots fer un salt cap enrere i castigar. Igual que amb l'Onda. O sigui, pots fer un salt cap enrere, patada forta i castigar. Oh! Vale, vale. Ara aquí el reversal se'ls tens justos. Tens un reversal. Molt bé. I ara l'està buscant, no? Oh. Tira't amb el súper. Cuso. Tu i jo sabem, molt bé. Ben apretat aquest botó també. Ben apretat aquest botó. Si aquí no guarda la barra de súper, que és el Guilty Gear dels jocs, aquí la barra de súper s'ha de tirar. Mireu el que es xipeixen les mans de l'Onda, eh? O sigui, abans s'ha de fer i si et pilla l'string de les mans, treu mal. Una miqueta més. Molt bé, molt bé, molt bé. Epa! Vale, vale. Vale, vale, el que volies fer. Pillar-te l'urpa, eh? Mare meva, no està... Està bé l'urpa. Però li estan funcionant molt bé aquests pinyos a l'aire, eh? Ui! Heu vist el xip? Mira, mireu el xip, eh? I es queda semi-safe, depèn com les faci el spacing. Es queda semi-safe. Oh! Bona! M'hagués tirat el súper a la cara, eh? Jo no hagués fet un headbutt dèbil, eh? Jo m'hagués tirat el súper a la cara i segur que xipejava. Headbutt. És que no pots. Molt bona. Ha guanyat. Ah, no. Mira el xip. Ara sí. És que xipeixa un munt. Vale, vale. Cusumondo contra el meu putíssim pare. Aquests dos deuen haver jugat més junts. Ho sap Jesucrist. Veieu com sempre fa així, sempre. Al començament de la partida, sempre. Sí, sí, és la final de Losers, sí. Aquí la del Ken és... Veig un Ken agressiu. Jo hagués esperat a que l'altre s'apropés i tal. Bueno, és el que està fent, eh? L'està tirant Hadokens, arrinconant-lo a l'altra punta de la pantalla i castigant-lo als... Si s'apropa, això riu a la boca. Clar que sí. Si és la que s'ha de fer. Com estigui a sobre teu, arrebetsa'l, si no, no te'l treus. I guanya espai, no tira cap enrere. Guanya espai, tota l'estona. Veieu? Ha tirat cap a la cantonada i a la cantonada estàs fotudíssim. Tens un xorriu? Tens un molt bon xorriu? Mola meva! O es coneixen molt fort o no ha tingut por al Doscoi? Un altre cop. S'apropa! Ah! Li ha sortit molt malament, tio. Si sol tenies que quedar-te tirant a Hadokens, cabron. És un joc d'aquests que a mi no em cansa perdre 50 partides, eh? Perquè va ràpid. És bona, he perdut, però serà la pròxima. Increïble combo, que el Ken et pot fer això. Oh! Aprofita! I el súper a la boca. En quan salti, el súper. Va, no li fa falta el xipeix. Mira-lo. Aquesta també la faig jo. Si estic, ja et puc xipejar amb el Shoryu Repa, es fa. No, eh? Sap que quan salti, el Matsuken el castiga, eh? Clar, amb el Doscoi no. Ole, per què l'ha fet? Bueno, vale. Ok. Tu deus saber alguna cosa que jo no.
Si Wake Up Tatsu funciona, estará para algo. No sé per què se tira cap enrere, però es tira cap enrere. Suposo perquè per guanyar una miqueta de distància. Suposo, no sé. Però sí, suposo que serà per la distància, està massa a prop. I li té por, i amb raó, perquè passen coses. Quan l'onda està a prop, passen coses. Molt bé, com ha carregat la barra. I ara amb la barra es veu valent, eh? Ara tenint el Shoryu Repa, ja ens veiem més valents, eh? Però no. No és suficient. No és suficient. Oi! No sé què ha intentat allà. Molt bon Shoryu, està super atent, tio. Té la distància pilladíssima, eh? Té la distància? A l'autèntic Hadoken Atieri de l'Escola Sánchez? Molt bona, tio. No. La distància pilladíssima, molt bé. Ui! I ara passaran coseta, en veritat? No, perquè té Shoryuken. I ha fet el fort perquè si fallava se n'anava volant, eh? I feia cross, perquè normalment allà és pel dèbil. Jo crec que ha fet això. Ui, les manetes perilloses, que sembla que no, però són mitja pantalla. Oh, molt bé. Com ha tirat el Hadoken dèbil al meu pare. Hadoken dèbil per aprovar-se una miqueta i al veure que saltava, saltar-li a la cara. Vale, la gran feina, els senyors. La patadeta aquesta, eh? Mare meva. Dos patades li ha ficat, eh? Tres quarts de la vida. Molt bé, així, castiga'l. Està saltant. Molt bé. No, ha dimensat malament el Hadouken, i ho sap. Carrega la barra i ja està. Quan et salti això... No! Shinryuken! Oh, molt bona. De vegades passa. De vegades pots guanyar ja. Another slide, and that's the thing where I think there's kind of a bell curve where at the beginning, com intenta carregar la barra, eh? A lot of people are like, they see the slide, they see it sliding, and people have to learn the hard way. Like, yo, you don't want to slide so much. But I think Matsun or Murasaki is kind of the opposite end, where it's like, man, it goes back to being genius so much because he just don't expect it. And he knows the exact space. Molt bona, és que quan està més de mitja, més d'un catxet així de la pantalla, ja val la pena tirar Hadokens, eh? Només per al fet de xipejar. Oh, el Tatsumaki de Jesucrist. Molt bona. Molt bona. Oh! Hola! Mireu, darrere s'està jugant el Puzzle Fighter. No ho veieu vosaltres, però s'està jugant el Puzzle Fighter. Què vol dir jo? Com ha començat amb les scissors? Estaven bé aquí, estaven bé en el 4 i estan bé en el 6, també. Ja té barra, eh? Ja es veu confi, ja té confiança en si mateix, el Matsuken. Vámonos! Bé. No mata, però això sí que mata, sí. Com va variant, eh? O sigui, jo sempre faig la ni, les patadetes, però veig que el Matsuken va variant, eh? De vegades fa les patades, ahir fa el grab aquest, de vegades intenta un altre combo. S'ha de barrejar les possibilitats. Ha sigut una reacció ja? El DP és bo, però... Ah, xip! No, molt bona! Com m'hagués tirat jo el súper? Com m'hagués tirat jo el súper? Potser no guanyava! Potser no guanyava, però me n'anava per la porta gran. Mola meva la cama, tio. Li vols deixar apretar aquest botó? Ha dit, bueno, si no me la para, la faig 50 vegades, clar. I la segueix fent, eh? Bé. Ben tirat. Això és mitja vida. Intu, si l'encerto l'endevino ara.
¡Oh, buena! Sí, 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 sí. Machaca el súper. ¡No! El tenies que machacar tu, Matsuken. Vale, vale, vale. Ens val, ens val. Ens val. Mono, amigo, es que... ¿Cuántas patadas ha tirat? I el mal que ha fet. No està bé. La veritat és que si li funciona està ben tirada, eh? Mono, amigo. Oh, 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 cross-up invisible de Jesucrist. Del Ken divorciato. És veritat, sembla que vagi cosplayant del Ken de Street Fighter 6. El Matsu. Bueno, ha aconseguit el reset? Però voleu ficar la partida que ha aconseguit el reset, que ja estan jugant? Que potser la perdem, sisplau. Oh, que li ha pagat per darrere el jab del dictator. S'està venint molt a dalt, eh, el Matsuken. No, el bec nerviós ara mateix. O ha entrat en mode freestyle o... Abans li ha funcionat molt fort el cross-up aquest, que a vegades fa cross-up amb la Tatsu, de vegades no. Oh! Boníssima! Dos hits, eh? No tindrà Shoryus, però no li fa falta. Ben tirat. Molt bé, no sap cobrir d'això. Fent-li més la merda aquesta. No ha arribat a ficar-li el jab. Ui! Ha dit, jo no faig el cross Shoryu, tio. Ha vingut a l'oficina per jugar al 2X. És increïble aquest senyor, eh? És increïble. Jo no sé si em tiraria cap... És que crec que s'ha vingut massa dalt, eh? El Matsuken ara. No sé, el veig més agressiu, quan abans controlava més l'espai de la pantalla. I ara està full. Però bueno, té super. Està bé. No. Les scissors fallen. O sigui, podria aixecar-se amb les scissors, però a vegades falla. No. O sigui, si el tires al terra... Sempre que li fiquin alguna escombrada i el tirin al terra, veuràs que el Ken salta i li fa tot perquè no pot contestar-li, s'ha de defendre. I allà jo m'aixecava amb Shoryu, el que passa és que potser ho ha intentat i per això li ha fet el hit. Si estàs obligat a cobrir-te amb el dictator. Mireu, li està saltant a la cara tota l'estona. I ara un altre cop. I ho fa perquè no té un reversal que combatir al ni baix. El ni loop. Oh, però és que no li fa falta perquè té hitbox així. El Urpa Old, bueno, l'Urpa New fa de tot. Boníssima. Com està abusant d'això, eh? Sap que no se'l pot parar. Ara ha variat i tindria que haver seguit amb la pressió aquella, eh? Això a mi no m'ho fas, eh? Allò de venir amb el barrido no m'ho fas. Ara, aquest és el Matsuken que m'agrada, tranquil. Aquí, pensant, molt bona. Molt bona. Ui, va tirar la càmera! S'ha caigut la càmera a l'esquerra, no ho esteu veient. Oh! Per haver intentat castigar un salt, clar. Bona, ara li salta la cara. Ui, la pataeta aquesta. Té super. Això li dona més vidilla. Perquè una cosa no, però el super del Ken treu mal, eh? Treu molt mal. O sigui, aquella vida... Ui! Molt bona. A l'anterior partida era el Matsuken que a mi m'agradava. El Matsuken, tranquil, dominant la partida, confiat. Si es torna boig i es torna hiperagressiu, dolent, perquè està jugant al joc del Bison, que vol tornar-te a crisi. Si et torna boig, doncs no.
¡Hala! Mentira, toma. També és veritat que el Shoryu Ford del Ken té un recovery al landing molt petit, eh? Molt petit, i que la forma de castigar-lo òptima és saltant i pegant-li una patada. Però... Se l'ha tirat amb totes les de la... I... Estava boig, no sabia què fer. No sabia què fer. Ara ha canviat, eh? No li salta, eh? Hòstia, se'n va aquí, eh? Se'n va aquí. Se'n va aquí. Jesus. Jesus. Sí, sí, celebra-ho. I ara cap a l'oficina, eh? Que falta gent. Doncs al final no ha pogut ser el Matsuken. No s'ha pogut aportar a final. Jo volia fanboyejar super fort perquè és a l'estil d'això que m'agrada a mi, és el personatge que m'agrada a mi, però ha estat molt, molt xulo. Espero que els japonesos vagin a la Evo estadounidense aquest any, perquè, hòstia, molaria veure'ls en un ambient així. Espero que la Evo, el torneig del Third Strike, sigui així, amb màquines recreatives i en un escenari, com van fer la Evo Japan. Confio que serà així. És que jo voto, és que no pot ser d'una altra manera. Hi ha un vídeo en aquest canal on ho dic clarament, que si no és així, per mi serà un disgust. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Moltes gràcies als mecenes que deixen els euretes en aquest canal. Ajuda fortíssim que els deixeu els eurets. Ajuda moltíssim a saber que hi ha penya que li agrada el contingut en català de Jocs de Lluita, i que no només això, sinó que ajuda fortíssim a que es segueixi fent. I els demés, que sapigueu que podeu estar aquí a través del Ko-fi o de la subscripció Prime, que és gratuïta. Si no voleu deixar-vos un duro, que sapigueu que podeu donar-li m'agrada, subscriure-vos i al botó de la campaneta perquè no us recorda cap dels nostres vídeos. Costa estar fent contingut en català. Espero que us agradi, que us hagi agradat fortíssim. I ens veiem a la pròxima. Intentarem portar alguna coseta de Third Strike, perquè veig que no he portat un montón de Virtua Fighter. He portat Melty Blood. He portat Street Fighter 2X a cascoporro des del començament del canal. Però Third Strike, que m'agrada molt jugar al Third Strike. Així que portarem alguna partida. I dit això, ja està. Ens veiem a la pròxima. Adeu.